Moment ara per l'entrevista, com és habitual al nostre programa. Aquesta setmana el programa Parlament presenta el perfil personal polític d'una diputada de Lleida. És professora universitària, és d'Esquerra Republicana de Catalunya, és Àngels Cabasés. Bé, jo vaig començar en política l'any 2003 perquè justament tenia inquietud de fer una cosa diferent. Jo sempre m'he dedicat a la docència, soc professora a la Universitat de Lleida, i doncs venia de gust de fer una activitat paral·lela i que pogués aportar coses de la meva personalitat o de la meva persona doncs, a la societat. Aquesta va ser el primer pensament que vaig tenir. Dins del partit he estat secretari d'organització de la Federació de Lleida. He participat en activitats envers la dona, dona política, i doncs a partir d'allí va sorgir l'oportunitat de que em presentés al Parlament. De fet, no vaig sortir jo directament, sí, perquè jo anava de número 4 i vam treure 3 diputats a Lleida, i el que sí que em van proposar és que ocupar un càrrec a l'administració pública, justament al Consell Interuniversitari de Catalunya, i quan en Jordi Ausàs doncs, va accedir a la conselleria, doncs, jo vaig venir aquí al Parlament. El recull de moltes opinions, és a dir... En comissió, doncs, bàsicament el que es tracta allí són propostes de resolució que fa l'oposició i, per tant, es tracta d'analitzar què és el que proposa i es tracta de veure si això casa amb l'acció de govern, no?, que es fa i amb els nostres posicionaments polítics. I per tant, bueno, és molt més lleu, molt més ràpid tot, perquè cada comissió pues, es veuen moltes propostes de resolució i per tant passa ràpid. I el ple doncs, poder és més decalat, perquè aquí doncs, es veuen lleis, es debaten lleis i per tant doncs, la cosa va més enllà. Tot i que també hi ha mocions, interpel·lacions, però tot és molt més dens. Jo tinc per costum cada ple fer una explicació del que ha succeït en aquest ple i passar-ho a tots els militants de la meva federació i per tant els faig viure i ara ja ho esperen, cada 15 dies esperen els meus missatges, els meus correus, les meves explicacions i per tant això fa que s'apropi més el fet del que estem fent aquí i el que pensem del que s'està fent aquí. Jo crec que sí, que és possible, però és una tasca a més, eh? Bueno, la vida és molt intensa perquè jo vinc de Lleida cada dia i per tant doncs, això és un esforç suplementari, no? I jo veig doncs, força interessant, jo no m'ho esperava que hi hagués aquesta activitat, que hi hagués doncs, el fet de que aquí s'ha d'estudiar cada dia, vull dir, això que dic pot xocar o pot quedar una mica no entenedor, però ja té més que ens toquen i que no coneixem prèviament i per tant això vol dir que una tasca molt important d'estudi, d'anàlisi, de parlar, de recórrer territori i doncs això potser és la part que no es veu, la part que aquí s'acaba finalitzat amb comissions o amb ple o amb discursos o amb fets, però darrere hi ha molta feina a fer. Dic que estem molt satisfets de poder tenir l'AVE a Lleida, ja que nosaltres hi anem cada dia i aquest trajecte doncs ara el fem en una hora i ens hem d'estalviar totes les cues d'entrada a Barcelona. A més, l'AVE és un medi de transport que ens permet treballar, ens permet menjar, ens permet parlar per telèfon i fins i tot descansar, perquè la veritat és que cada dia és molt pesat anar amunt i avall. La Seu Vella és el nostre monument emblemàtic. Quan estem a prop de Lleida, doncs el primer que veiem és la Seu Vella i doncs, ens emociona veure aquest monument als lleidatans. De fet, és un lloc on de petits hi hem jugat tots, fins i tot hi hem festejat, i, doncs, i ara hi passegem quan tenim una estona, perquè la veritat és que veure Lleida des d'allí dalt doncs, és magnífic. Allà al fons tenim el campus de Cap Pont, i a la Facultat de Dret i Economia, on treballo, on dono classes. Bé, ara de fet no dono classes perquè doncs, no puc garantir la presencialitat i donar classes aquí a la Universitat de Lleida. Però bueno, poder, en un futur proper igual intento doncs, de poder compaginar doncs, el ser diputada i poder fer alguna classe presencial. De totes maneres, la meva vinculació és amb els meus companys i doncs,
no he perdut doncs, aquest lligam, i a més doncs, l'intentar fer algun tipus de recerca, perquè a banda de donar classes nosaltres també fem recerca.